Estimada Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica. 30 anys. T'has fet gran, Felicitats, estimada societat. Està bé això que celebrem el 30+1 aniversari de la Societat d'Història de la Ciència i de la Tècnica. Felicitem-nos-en. Bé, doncs moltes felicitats perquè 30 anys són molts anys i res, espero que la gent que prengui ara la iniciativa continuï treballant amb la mateixa força, energia i il·lusió que ho hem fet els que hem treballat abans. Voldria traslladar la meva felicitació a tots els socis i sòcies de la societat. Crec que 30 anys és una data digna de recordar. Els meus millors auguris i desitjos per a continuar treballant tots endavant i fent possible que aquesta societat visqui molts anys més amb aquesta força que l'ha caracteritzat. Moltes gràcies. Jo, en principi, soc reaci a les celebracions d'aniversari, però benvinguts als 30 anys i els 30 següents em penso que ja seran uns altres els que estiguin aquí. 20 años no es nada, deia el tango, però 30 ja en són. Moltes felicitats a la Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica i a tots els seus socis i sòcies.